Davant la superioritat militar de les forces nacionals, partits i sindicats obrers van cridar la població de Madrid per defensar la ciutat. El crit de "no passaran" es va fer cèlebre a tot el món. La moral de la població madrilenya va augmentar amb l'arribada de reforços exteriors, les brigades internacionals, el cos de voluntaris, organitzats essencialment pels comunistes, tancs i avions russos, la columna de l'anarquista Durruti, tots van arribar per ajudar a la defensa de la capital. La ciutat fou sotmesa a bombardejos aeris per avions Junker alemanys i es van produir durs combats a la Casa del Campo, la Ciutat Universitària i el Puente de los Franceses. Les tropes republicanes van aconseguir resistir i finalment Franco va ordenar el final de l'assalt frontal a la ciutat. Després de fracassar en el seu intent d'atacar frontalment la capital, Franco va intentar encerclar la capital. Aquest intent va donar lloc a la batalla de Jarama, una de les més brutals de la guerra, i la batalla de Guadalajara, on les tropes italianes enviades per Mussolini foren derrotades. Mentre les tropes franquistes prenien Màlaga i de nou es produïa una duríssima repressió.